Bona nit. L'ambient al voltant de la sentència de l'Estatut s'escalfa per moments. El president Montilla ha obert el foc assegurant que una sentència contrària a l'Estatut produiria divisió social. I avui mateix ha recordat que si cal una reacció per una sentència negativa, està disposat a liderar-la. La resta de líders polítics també han dit la seva. Des de Convergència, Artur Mas ha demanat al president un pla B urgent. Ha proposat definir una estratègia unitària des de Catalunya. Joan Ridao, d'Esquerra Republicana, ha dit que una sentència negativa seria una fàbrica de sobiranistes. També ha estat contundent Joan Herrera, d'Iniciativa. Si l'Estatut no cap a la Constitució, haurem de plantejar-nos canviar la Constitució. Només el PP i el PSOE han demanat que s'acati sense restriccions la sentència del Constitucional. Tot i que després el president espanyol ha demanat calma a la classe política catalana i ha assegurat que tot se solucionarà raonablement bé. També ha dit que creu que la sentència no sortirà abans del Nadal. Davant d'aquesta situació, amb una sentència que, sigui com sigui, serà qüestió de dies o de setmanes i que s'intueix contrari a l'Estatut, ens preguntem, cal preparar un pla B, cal esperar fins a tenir una sentència i, en tot cas, com ha de respondre Catalunya a una sentència contrària a l'Estatut? Al plató, per parlar-ne, ens acompanyen, i els hi diem ja bona nit, la senyora Lídia Santos, diputada del PSC al Parlament de Catalunya. Bona nit. La senyora Patrícia Gomà, diputada al Parlament de Catalunya també per Esquerra Republicana. Bona nit. I la senyora Laia Ortiz, diputada per Iniciativa. Hola, bona nit. A la meva esquerra ens acompanyen també tres convidats més, tots ells parlamentaris, tots ells diputats del Parlament de Catalunya, com dèiem. Ens acompanya el senyor Jordi Cuminal, de Convergència, la senyora Àngels Olano, diputada del Partit Popular, i el senyor Jordi Canyes, el portaveu de Ciutadans, Partit de la Ciutadania. Bona nit a tots. Doncs la primera cosa que he de dir és que no ens agrada posar-nos la bena abans de la ferida, i per tant que tot això està per veure. Per tant, no faríem cap hipòtesi sobre el que passarà fins a veure la sentència i saber exactament què diu la sentència. Jo crec que ha d'haver-hi una resposta política per part de Catalunya, que ha de ser una resposta unitària, i alhora crec que també s'hauria d'abordar la possibilitat de buscar una resposta jurídica, en tot cas avaluar si el Parlament, com a dipositari d'aquesta sobirania popular catalana, pot apel·lar a instàncies jurídiques internacionals. Doncs aquí hi ha un conflicte de legitimitats molt greu. Doncs des del Partit Popular de Catalunya considerem que quan tenim la sentència, perquè ara estem parlant d'hipòtesi i el que ens agradaria és parlar és d'un contingut d'una sentència, creiem que el que ha de fer el govern de Catalunya i els polítics de Catalunya primer és acatar, això vol dir complir el que digui la sentència, i sobretot després d'això assumir responsabilitats. Ara per ara el que s'ha estat fent des de Catalunya és aplicar l'Estatut, que és una llei plenament vigent, i per tant doncs, desplegar-la, fer les lleis que el mateix Estatut indicava, i això és el que estem fent, no? Treballant. Doncs... Acabem aquesta primera ronda amb el senyor Canyes. Sí. Si viviéramos en un país normal, esta pregunta sería innecesaria, puesto que los partidos políticos, no Cataluña, sino sus partidos políticos, respetarían, acatarían y harían cumplir la sentencia del máximo órgano que vela por la constitucionalidad de las leyes en nuestro país. Como ha hecho en innumerables ocasiones, no será ni la primera ni la última ley que requiera de la evaluación del Tribunal Constitucional para hacerla plenamente constitucional. Recordemos, entre otras, la LOAPA, una ley que pretendía un proceso de involución autonómica que el Tribunal Constitucional corrigió y laminó casi un 80%. Entonces yo creo que lo que tiene que hacer el Gobierno de Cataluña y los partidos políticos que integran la Cámara Parlamentaria es, como decía, acatar y respetar la sentencia, como no puede ser de otra manera. Es decir, el Estado de Derecho, la división de poderes, la democracia, se fundamenta en el cumplimiento y en el acatar los procedimientos, que pueden ser evaluables y cambiables. Podemos pensar si realmente que un tribunal constitucional, después de que ha habido una ley orgánica que ha pasado unos trámites que constitucionalmente así determina, debe o debería pues poder modificar eso que el pueblo de Cataluña o el pueblo de cualquier otra comunidad autónoma decidiese. Pero es el procedimiento. Y aquí estamos con partidos que han podido cambiarlo y no lo han hecho. Entonces, es decir, cuestionar la validez del ordenamiento jurídico, cuestionar la validez de la división de poderes, cuando a uno no le interesa una sentencia, que repito, el Tribunal Constitucional no va a recortar. El Tribunal Constitucional no recorta. Hace constitucional preceptos que algunos partidos,
El defensor del pueblo y algunas comunidades autónomas, como por ejemplo de Aragón, gobernado por el Partido Socialista, cree que exceden los límites constitucionales. Nosotros, obviamente, como usted recordaba, también nos hemos marcado, nos hemos señalado absolutamente a favor de acatar la sentencia una vez se produzca, que es lo que creo que tienen que hacer los partidos políticos serios y que creen en la democracia. Quines qüestions serien irrenunciables, quines no, quines serien acceptables, posem-ho en aquests termes, senyor Cuminal. Jo abans d'entrar en detall de la qüestió, crec que s'han dit un parell de coses que valdria la pena doncs no passar per alt. No? La primera és si fóssim en un país normal. I en aquest cas doncs, agafarem la definició d'estat espanyol com a país que hauria de ser normal, i per tant, si fóssim en un país normal, els membres del Tribunal Constitucional doncs no estarien dividits en dos blocs, en els quals s'identifiquen ideològicament entre els progressistes i els conservadors. La pregunta és, per què si aquest estatut tan dolent, tan denostat, és el model de tots els estatuts que s'han reformat a partir del 2005 i fins ara, l'últim, el projecte d'Extremadura que acaba d'entrar en el mes d'octubre al Congrés de Diputats. Nosaltres, i legítimament, vam interposar un recurs, perquè vull recordar que l'estat de dret permet a les forces polítiques interposar aquest recurs quan veuen que una llei no s'acopla o no s'ajusta a la Constitució espanyola. Els vam dir als nostres votants, al nostre projecte, escolteu, per nosaltres, aquest projecte de llei que surt del Parlament de Catalunya i que refrenda doncs, la ciutadania de Catalunya, no és constitucional. El que ens deia el senyor Cañas és que en un país normal, els partits polítics seriosos doncs, que creuen en la democràcia haurien de respectar això. Bé, jo crec que qualsevol partit polític que cregui en la democràcia dona un valor importantíssim a un referèndum, és a dir, a quan les persones van a votar lliurement en una urna. Això és la democràcia. Serà la primera vegada que el Tribunal Constitucional dictarà una sentència de constitucionalitat sobre una norma que ha estat sotmesa a referèndum. Senyor Cañas, sí, havia demanat vostè la paraula. Decía la compañera Laia Ortiz que el país ha cambiado. Sí, efectivamente ha cambiado muchísimo. Ha cambiado tanto que hemos pasado de tener el Estatuto del 79 con un apoyo mayoritario de los ciudadanos de Cataluña a tener un estatuto del 2006 con un apoyo minoritario. Hemos pasado de un estatuto de consenso a un estatuto de confrontación. Es cierto que el país ha cambiado y yo creo que ha cambiado tanto que tiene que volver a cambiar. Yo creo que la situación derivada de esta sentencia y de la respuesta política que se pueda dar, lo que tiene que poner fin es una determinada manera de entender la política. Yo asumo, y yo creo que la mayoría de los espectadores conmigo, que hay partidos políticos cuyo objetivo y horizonte político muy legítimo es la independencia. Lógicamente, ni este estatuto ni esta constitución entran dentro de su marco de referencia, puesto que su objetivo es superarlo. Y por lo tanto, yo con esto, pues, simplemente yo creo que se puede debatir, es necesario, es fundamental, pero probablemente no entendamos digamos que el marco que nos tiene que unir sea el constitucional. Pero sí que es cierto que hemos visto como los dos grandes partidos, como el Partido Socialista Obrero Español y el Partido Popular, han hecho del Estatuto de Cataluña un instrumento político que se podría definir como claramente irresponsable. Yo creo que hay un concepto que se tendría que profundizar también, y también lo pongo en esta mesa, es sobre la irresponsabilidad de los políticos. Pues porque han priorizado sus objetivos políticos, sus cuitas políticas, sus objetivos a corto plazo, frente a lo que es la arquitectura institucional del país. Y creo que esto es profundamente peligroso, simplemente porque confunde a la ciudadanía. Yo creo que cuando estamos aquí debatiendo sobre si se cumplirá o no una sentencia, si sobre los procedimientos constitucionales son correctos o no, estamos hablando de otro debate, que es un debate que a lo mejor hay que iniciar, y que creo que a lo mejor sea el momento de iniciarlo. Pero mientras ese debate no se inicie y se finalice sobre el consenso, lo que nos une es aquello que nos unió en su momento, que es la Constitución y sus procedimientos. Y sus procedimientos están claros. Decía la señora Gomá que es la primera vez que el Tribunal Constitucional tendrá que determinar la constitucionalidad de algunos puntos. No lo olvidemos, no va a determinar sobre la constitucionalidad completa del Estatuto, sino sobre algunos puntos muy concretos y sobre todo aquellos que tocan el tema simbólico, no el simbólico, el identitario. Moltes, el identitario. No, el identitario. Moltes. Recordemos que en el año 2004, cuando se inició el proceso de elaboración del Estatuto, solo el 5% de los catalanes entendían que el Estatuto o su modificación era una prioridad. Ese es el problema.
¿Y por qué es la primera vez? Porque es la primera vez que se producen modificaciones o reformas de los estatutos de autonomía, que son las únicas leyes orgànicas que requieren el referendo. Estàs fent més recurs, més finalizo, de la meitat de l'articulat. Finalizo, finalizo. ¿Por qué el Partit Popular no ha recurrido extremos de otros estatutos? Por irresponsabilidad. Anda. Está claro. ¿Por qué? Porque ha hecho bandera política de su oposición a Estatuto Catalán. Está claro. ¿Por qué el Partit Socialista Obrero Español, o muchos de sus miembros, se significaban claramente en contra del Estatuto? Pues porque veían su inconstitucionalidad, pero unos y otros han determinado que sea el Tribunal Constitucional, renunciando a hacer su ejercicio de responsabilidad política, el que tenga que determinar sobre la constitucionalidad o no de algunos puntos que, repito, son aquellos que determinan el carácter simbólico nacionalista, aquellos que no unen a los ciudadanos de Cataluña, porque los ciudadanos de Cataluña somos todos, no solo aquellos que se identifican con determinado perfil. Por eso, ¿qué pasará el día siguiente de la sentencia? ¿Qué harán los catalanes? Pues se levantarán, irán a trabajar, algunos seguirán sin trabajo, seguirán con sus problemas, mientras algunos siguen pensando que la mayor problemática de los ciudadanos de Cataluña es si Cataluña es una nación, si Cataluña tiene que tener o no, tiene o no derechos históricos, o si el catalán tiene que ser un idioma obligatorio o no. Bé, estem entrant també en qüestions ja concretes, en termes concrets de, potser de debat d'importància en aquest estatut que estava ara plantejant el senyor Cañas. Tenia la paraula el senyor Cuminal i la senyora Santos. Jo, si em permets, tres cosetes de sobre el que han dit i intentar portar una mica de claretat en el llenguatge, perquè ens estem amagant una mica en el llenguatge jurídic, que no tothom que ens estigui escoltant i no tothom que hagi votat l'Estatut té per què saber absolutament de lleis. Per tant, en aquest sentit, dos coses abans de contestar. Exactament. Els polítics tenim l'obligació d'explicar-los i que la gent ens entengui. Perquè aquí hi ha una voluntat política d'una comunitat que sí que es reconeix com a tal. Potser hi ha gent que no s'identifica i que, a més, la seva opció política s'ha manifestat i jo crec que, en aquest sentit, ideològicament, ningú fa res en contra de Ciutadans ni el PP, etcètera, etcètera. No s'identifica amb aquesta voluntat d'anar més enllà. Precisament la voluntat, el reconeixement que tots som un poble, crec que en aquest país no es pot posar en dubte per boca de ningú. Catalunya és una nació, malgrat el que digui el Tribunal Constitucional, respectar la voluntat d'un poble. I aquí tots els demòcrates hi hauríem de sentir, i no hi ha res més senzill que respectar aquesta llibertat que el poble ha expressat lliurement a les urnes. Més enllà de que a Catalunya la gent es senti una nació o no, que és molt important respectar i que aparegui a l'Estatut un sentiment que és el del poble, més enllà d'això ens juguem altres coses. Des d'on s'ofereixen els serveis públics, com l'Estat és més eficaç, més democràtic i també més solidari i apel·la al diàleg. I la Constitució hi ha de cabre tot això. I una sentència a la baixa voldria dir que estem tancant la porta a tots aquests principis. Les coses que s'han sentit avui. Avui l'expresident del govern, José María Aznar, ha vingut a dir que l'actual sistema de les autonomies no és viable econòmicament. És a dir, un altre argument que posem damunt la taula en aquesta discussió sobre el model d'estat que estem debatent a partir d'aquesta reflexió que estem fent al voltant del que el Constitucional dirà sobre l'Estatut. Em sembla que m'havien demanat la paraula tant el senyor Cañas com el senyor Cuminal. No sé, vostès mateixos. Sí, jo, a mi, lo que me gustaría es que los expresidentes se callasen. En general, ¿eh? Si los presidentes lo que tienen que hacer es ir a dar conferencias a Estados Unidos y dejar a los políticos, a los partidos y a la ciudadanía que sigan su camino. Yo, el señor Aznar, lo que tiene que dedicarse es ir a Georgetown a dar conferencias. Yo quiero marcar algunos puntos. Uno, la sentencia no será negativa, ni contraria al estatut. La sentencia lo hará constitucional. Yo creo que la semántica es muy importante, entonces me niego a aceptar aceptar la mayor. La sentencia del Tribunal Constitucional no será una sentencia negativa ni contraria al estatut. Lo hará constitucional. Después, aquí estamos un poco insistiendo en la necesidad del ajuste del Estatuto a la Constitución. Quien determinará ese ajuste es el Tribunal Constitucional, que es el garante de que las leyes orgánicas y las leyes de este país sean plenamente constitucionales. Es que no entrem en cap moment en la situació del Tribunal Constitucional. Perdóname. Si parla del procediment, però entrem-hi. Seré muy breve, te ruego que me dejes acabar. Sí. El Consell Consultiu determinó, el Consell Consultiu puede determinar lo que quiera. El órgano que determina la constitucional es el Tribunal Constitucional. Decíamos, vino Zapatero, dijo, aprobaré lo que salga del Parlamento de Cataluña. Le faltó decir, y que sea constitucional. A Zapatero siempre le falta decir cosas.
promete mucho, cumple muy poco, entre otras cosas porque él no puede aprobar nada. Lo aprueba el Parlamento Español, lo aprobó, lo aprueban el Parlamento de Cataluña, lo aprobó, lo refrendan los ciudadanos y después puede pasar, si algún partido o alguna instancia lo solicita, por el Tribunal Constitucional, que se lo hace constitucional. Y después, demanaría cuando, brevetat. Sí, sí, y finalmente, cuando alguien cree que la Constitución tiene que modificarse, no lo puede hacer desde un estatuto, ni desde una ley orgánica. Si aquí creemos que tenemos que avanzar hacia una Constitución federal, estamos perfectamente capacitados para proponerlo. Pero el refrendo de esa ley, y al final quien tiene que garantizar que la Constitución se modifique hacia esa orientación federal, que yo creo que tiene plenamente, porque recordemos que una Constitución federal siempre se fundamentará en la lealtad y el respeto a las leyes. Pero si alguien considera que la Constitución tiene que modificarse, todos los ciudadanos españoles tienen que poder votar esa modificación. No se puede imponer desde una ley de rango inferior, que es lo que muchos han querido hacer, modificar el marco constitucional desde un estatuto sin que pase por el refrendo de la soberanía popular, que recordemos, constitucionalmente recae en el pueblo español. Senyor Cuminal, el senyor Cañas ens deia que no serà una decisió contrària a l'Estatut, sinó que el farà constitucional. Aquest Tribunal Constitucional, tal com està ara, està legitimat per vostès? Bé, jo començava la meva intervenció parlant justament d'això, no? El senyor Cañas feia referència a un país normal, i que evidentment que l'Estat de Dret es dota de la independència d'alguns organismes que vetllen precisament doncs, perquè les coses funcionin, no? I aquests organismes haurien de ser independents políticament, complir els terminis de renovació que les seves pròpies lleis d'autofuncionament els hi marquen, i en aquest cas tampoc ho estan complint, i a més doncs, això, no utilitzar els mitjans de comunicació, que ven a ser el quart poder, que és qui ens vigila, doncs, precisament per filtrar possibles interpretacions. Però si igual ho filtra el PSOE. Per tant, jo en aquest sentit, crec que quan es demana responsabilitat als polítics, valdria la pena fer una reflexió en general. I escolti, senyor Cañas, si els que fins ara hem sigut ho fem tot tan malament i vostè és la renovació de la política, en la seva última intervenció ha dit qui pot parlar i qui no pot parlar, qui pot decidir i qui no pot decidir, i qui pot impulsar i qui no pot impulsar. D'entrada, els partits que portem més temps que la seva en el Parlament, crec que coincidirem en dir, escolti, que impulsi iniciatives qui vulgui i que parli qui vulgui, només faltaria. Vale, doncs, senyora Santos, ara aquí estan aquells que tinguin que decidir-lo. Plantegin i que guanyin a les urnes. Però és que la reforma de les... Perdoni, he dit el que he dit, ho mantinc. Però, perdoni, és que l'Estatut i la independència són coses molt diferents. Si es presenta una reforma de l'Estatut és perquè hi ha una voluntat de quedar-se. I vostès això no ho han entès en absolut. No ho han entès. Aquest és el plantejament seu, és el del Partit Socialista de Catalunya. Permeti'm que tan legítim és el Partit Popular, la seva interpretació, la democràcia consisteix en això. Tots els grups parlamentaris, tots hi van donar suport, llevat del Partit Popular. Evidentment, doncs, el Partit Popular no té una resposta política contra una sentència adversa perquè vol una sentència adversa, per això ha interposat un recurs. 10 segons. La resposta unitària és impossible que haya, perquè la majoria dels catalanes simplemente no aprovaron este referéndum. Segundo, la unitària no puede ser porque hay dos partidos políticos, algo parlamentario catalán, que no están dispuestos a hacer a nada que trascienda la legalidad, y lo que tiene que hacer la unidad, y eso sí, todos los partidos políticos catalanes, es respetar el estatuto, la sentencia del Tribunal Constitucional, acatarla y hacerla cumplir. Gràcies, moltes gràcies a tots per aquest ventall de reflexions que hem tingut aquesta nit. Segur que tindrem oportunitats de tornar-nos a convidar, de poder-ne parlar algun altre dia. No ens anem sense fer un repàs a l'enquesta que hem fet avui, i els resultats, els hi dic, són aquests. La pregunta que fèiem era: cal una resposta política a una sentència contrària a l'Estatut? 61% sí, 39% no. Si els sembla, puc llegir també un parell dels correus que ens han arribat. Per exemple, Claudio diu: el Parlament i la classe política catalana tienen que aceptar la sentència del Tribunal Constitucional por el mismo motivo que han de respetar la Constitución. Se comprometieron a ello al jurar sus cargos. La Rosa Costa i el Pau ens diuen: jo i molts ciutadans de Catalunya no acceptarem cap retallada de l'Estatut. Dos com a mostra, i aquí sí, ara acabem. Que tinguin una bona nit, moltes gràcies a tots i fins una altra.